Si algun dia el meu fill em preguntés «Papa, quin és el sentit de la vida?», li respondria que cada ésser viu té el seu propi sentit per viure i que aquest ha d'aconseguir trobar-lo per gaudir d'una felicitat plena. A vegades, el sentit de viure és simple, com el d'una planta, que és sobreviure, créixer, fer la seva flor i morir. Pot semblar simple, però si ens agafem el sentit de la vida d'una planta i l'apliquem a nosaltres ens quedaria una cosa així. Primer creixem com a persona, ens formem, anem descobrint els nostres gustos, les nostres passions, etc. Seguidament, un cop sabem qui som i el que volem i estimem, fem créixer la nostra flor. Aquesta flor que ens fa diferent a cada persona. Aquesta flor que pot ser la música, els esports, viatjar, en fi. El cas és que vivim per aconseguir fer créixer aquesta flor que tenim dins el nostre cor, per fer créixer tots aquests somnis que tenim dins el nostre cor. Finalment, morim. Però jo opino que si has viscut una vida plena, visquent cada dia intentant lluitar per al que estimes, per ser feliç i per ser lliure, si has viscut plenament, la mort simplement és el final d'aquest llibre tan interessant titulat Vida. I, papa, com i quan sabré quina és la meva flor que he de fer créixer? Doncs aquesta l'aniràs descobrint a mesura que vagis visquent experiències i experimentant tot el que té aquesta vida. Jo ara mateix tinc 17 anys i començo a donar-me compte de la meva flor. Aquesta és ser lliure, somriure, aprendre idiomes, cultures, viatjar, descobrir, experimentar, sentir, estimar. I sí, sé que no és una flor molt concreta com el que diu que vol ser metge, però això justament és el que a mi m'enamora de viure aquesta flor. Les possibilitats que se'm venen a la ment per assolir tots aquests pètals. La llibertat, la felicitat, aprendre idiomes, cultures, escalar, caminar muntanyes. Jo tinc ganes de viure. Viure plenament, viure actuant amb el cor i amb la passió de créixer com a persona, sense pensar en el demà. Viure lliure, per morir lliure. Bon dia, penya. Són les 4:30, 5 del matí i m'he quedat a dormir a casa amb la meva àvia aquesta nit perquè viu a Barcelona, per tant ara estic a Barcelona i així m'és bastant més fàcil arribar a l'aeroport. Ara em dirigiré cap a l'aeroport i res, ens veiem allà dins l'aeroport. Estic a l'aeroport de Barcelona i sincerament estic una mica desorientat perquè no sé molt bé com arribaré al meu avió i com ho faré tot. Estic una mica cagat, espero que tot em surti bé i que no perdi l'avió ni res. No he de facturar, o sigui, vol dir que no he de passar la maleta per aquell lloc on la factura ni pagar 50 euros. Simplement he d'embarcar i agafar el vol, però bueno, espero no perdre'm. I tinc típica pantalleta, que ara miraré a veure si trobo el meu vol i tal, i bueno, us vaig informant de com va l'assumpte. Són les 5:42 del matí, encara no posa la porta en la que surt el meu vol, m'hauré d'esperar un rato, però bueno, m'esperaré aquí davant. M'han fet buidar l'aigua a l'embarc, portava una cantimplora portava una ampolleta d'aigua així petitona, freda, i m'han fet buidar els cabrons i m'han deixat sense aigua, ara estic sense aigua. I jo, per què? Si no voy a hacer nada, que és puta aigua, és vida, és el que ens ha donat vida, és puta aigua. I me l'han llançat. I jo, vale, grans humans. Però bueno, són les... no ho sé, la veritat, són les 7, les 6:55 més o menys. Tenia pensat no bloguejar gaire i simplement gravar planos de coses amb música perquè no s'us hagués passat llarg el vídeo i simplement ensenyar-vos tot el que vaig veient i amb música i que fos ràpid i tal. Pues que porto tant de rato aquí que m'avorreixo que flipes i pues gravar em fa que no m'avorreixi tant. Llavors ho faig, saps? M'enteneu, no? Pues eso, que eso. Així que res, ens veiem a l'avió. Tinc de pillar... Vale, la porta 11, a saber on cony està la puta porta 11, a buscar la puta porta 11. Hi ha unes cabrinyes aquí al vell mig de la muntanya. Les cabrinyes.
Vale, us comento així ràpid, estic aquí editant el vídeo d'Itàlia que esteu veient ara mateix. I sí, vam fer 2 viatges, un amb el Cau i un altre jo sol que vaig anar fins allà i ja estaven els meus col·legues. I en el vídeo que us esteu veient ara veureu imatges del viatge que vaig amb el Cau i del viatge que vaig fer jo sol. En el viatge que vaig fer jo sol vaig anar en el mateix lloc, però hi havia un festival perquè van organitzar un festival. Per tant, veureu imatges d'un festival i quan vam anar amb el Cau doncs no hi havia ningú i era més chill. I també veureu aquestes imatges, algunes tomes d'algunes coses. Dir-vos que en els 2 viatges no vaig estar molt per gravar i no ho vaig gravar tot ni res, però bueno, aquí teniu el que vaig poder fer, vale? Així que vinga, seguim endavant. Bones a tots, aquí quicos i quiques, bones. ¿Qué? Res, algunes paraules. Papadocs ni o no, eh? Sé fer d'amico. Va. Cuida'm. Silver. No, Silver, no! Silver! Platon. Adéu. Tot molt guai, família. La puta mare. Portem 12 hores desapareguts. Un cable, una serp. Fa 8 hores que no mengem i l'últim que hem menjat ha sigut una... Si algú troba això, ajuda, sisplau. La Emma no està! On està la Emma? No! Vine, monstre! Digues alguna cosa. Et mossega! Ciutat cavalca sobre un poni, porta una pluma en el barret i crida macarroni. Yanqui sigues Aragón, Yanqui sigues Aragón, Yanqui sigues Aragón, i amb les noies gran. Què t'ha semblat el dia d'avui, Ruig? Bé, un dia molt intensiu. Hem arribat des de fa poc, però aquí tota la gent i tot, limbes. Què és el que més t'ha agradat del dia d'avui? A més, em sembla que entre el partit de futbol que hem fet allà amb un munt de gent, tot risses, tet. Ja. O la sauna ara que hem fet i una tololina que caus en un pantà tot ple de serps, de granotes, tot chill, saps? Que pots anar agafant serps. Una sauna que estava a puto 120 graus que no aguantaves ni 5 minuts allà dintre. Samadíssim. Sí. Bueno, gràcies, guapo. De res. Vinga. Adeu, quiqueros i quiqueres. Vale, tets. Uala, que se m'ha... No s'enfoca? Ara sí que s'enfoca. Aquí està una senyora molt guapa. Una altra senyora molt guapa. Avui ja és l'últim dia. I que sí, Mònica? Explica on anem, va. Estem molt tristos. És una pena. Sí. Hem de tornar, va. Ens en anem. Però és la polla. I, bueno, avui ens hem llevat a Piccolo Burrone, que és un dels poblillos que hi ha per aquestes muntanyes. I res, havíem d'agafar un bus, però ens hem llevat tard i... Culpa de l'únic. Culpa meva.
Culpa de la Hem cançó... tingut cafè! Hem deixat el cafè al foc! Hòstia, és veritat. És culpa de la cançó de la Eva, que ha sigut molt tranquil·la, tio. I sí, clar, ja. Lleves amb una cançó tranquil·la, no et despertes. I res, i ara volem fer autostop fins a Porreta, i d'allà pillarem el tren, l'avió, no sé què. I ja tornem cap a casa. I bueno, dies molt emocionants. Bueno, doncs mira, aquí estem, sí, hem arribat per Tatskiqui, Bacatxada. Itàlia! I aquesta ens està mirant encara de... Que som normals que són. Doncs estem a l'aeroport. Pacasita! Però Que tornarem. Que per allà també diuen, Ah, tornarem. Que tornarem.